Jana i soc la directora i el meu curt va sobre dos companys de pis que tenen amor que no s'han professat i una se muda i bàsicament ell li fa el cafè cada matí i és l'últim cafè que li farà i es diu El último café. Bueno, comencem amb el més complicat, que és la zona del passadís, i després, en principi, ja cada cop ha de ser més fàcil i ens anirem adequant més als temps. Avui estic fent d'assistent de direcció i ara estem al mig d'un canvi d'il·luminació i ara farem la part principal. I el meu rol d'avui és tècnic de so. Tenim un F8 que el que fa és controlar tots els micros que hi ha en aquest rodatge.